Hola a tothom! Fa dies que us dec una explicació sobre l'experiment que vam fer amb les imatges. Recordeu que jo us penjava una imatge i vosaltres, tant els que sou mecenes de l'aixeta com els que em seguiu a les xarxes, comentàveu el que us passava pel cap en aquell moment, en veure la imatge, o els sentiments que aquesta imatge us despertava. Per què aquest experiment? Doncs jo volia investigar una mica sobre una pregunta. On rauen els sentiments en una obra d'art? Surten de l'autor i es traslladen d'alguna manera o ressonen amb els sentiments del públic? O com funciona això? Ho dic perquè, per exemple, amb les 4 estacions de Vivaldi, que tu les escoltes i et pots muntar tu la teva pròpia pel·lícula, el mateix Vivaldi va anotar a la partitura les imatges mentals que amb ell li sorgien en el moment d'escriure la música. I és curiós perquè si tu no ets conscient d'aquestes anotacions, és que no se't generen les mateixes imatges. És gairebé impossible que això passi. Clar, això em fa pensar, i ho he dit algunes vegades en algunes d'aquestes xerrades en les que participo, que la música no és una eina de comunicació. O sigui, com a eina de comunicació fracassa bastant, perquè el públic fa les seves pròpies interpretacions del que tu has creat, i a vegades poden ser molt diferents. En canvi, jo crec que és una excel·lent eina de connexió, perquè ens connecta amb coses que tenim a dins i també ens connecta entre els que ens agrada la mateixa música o sentim coses similars amb la mateixa música. Per què tot això? Perquè a mi com a creador m'interessa. Com a compositor m'interessa saber com funciona aquest sistema. Llavors, el que vaig fer va ser crear aquestes imatges amb intel·ligència artificial, unes imatges similars a les taques del test de Rorschach, que és aquest test en psicologia que et mostra una imatge, que és una imatge que no té res a veure amb res. I per tant, el que tu vegis en aquesta imatge traurà de tu o permetrà al terapeuta o al psicòleg interpretar què t'està passant per dins. Per això vaig crear aquestes imatges i us vaig preguntar què sortia de vosaltres quan veieu aquestes imatges, perquè les imatges no contenien cap sentiment, les imatges no contenien cap missatge. Per tant, el que sortís d'allà seria coses que heu generat vosaltres, coses que teníeu a dins. I això em resulta molt interessant. Per això vaig organitzar l'experiment en 4 fases. La primera fase era generar aquestes imatges que fossin prou neutres, que no continguessin cap missatge que pogués contaminar les vostres respostes d'alguna manera. Després, la segona fase era recopilar totes les vostres respostes, ordenar-les per cada imatge i entrar-les en una IA diferent, una IA que em pogués generar un prompt dirigit a eines d'intel·ligència artificial que es dediquen a fer música. La següent fase era experimentar amb aquestes eines i el prompt que havia generat l'altra intel·ligència artificial i veure quins resultats donava. Escoltar quina música havia creat amb tot el que vosaltres havíeu suggerit, el que m'havia vingut al cap. I l'última fase era agafar tota aquesta resposta musical que han generat les intel·ligències artificials i jo prendre-la com a compositor i usar-la com a inspiració o com a contrainspiració. Vull dir que jo generaria allò que a vosaltres us havia passat pel cap, ajudat per aquestes intel·ligències artificials. D'alguna manera hem invertit el procés. L'autor crea segons el que a ell li passa pel cap, us ho sotmet a vosaltres i vosaltres genereu el que us passa pel cap. Ara ho hem fet al revés. Ara heu generat vosaltres el que us ha passat pel cap, ho hem processat a través d'unes intel·ligències artificials i jo com a compositor recullo aquesta pilota i en faig una obra. D'aquesta obra, que en principi la idea és que hi hagi una pista, un track per cadascuna de les imatges, o sigui, si eren 12 imatges, hi haurà 12 tracks. I he pensat de posar-li per títol Simfonia dels Petits Infinits. Per què aquest títol? Perquè tots nosaltres som com un univers, som com un petit infinit amb nosaltres mateixos. I tots aquests bocins d'opinions que vosaltres heu generat és una part del vostre univers. I el que hem fet és posar-los junts, d'alguna manera,
en una obra musical. És una sinfonia de vosaltres, de Petits Infinits, del que vosaltres heu generat. Per tant, tot aquest experiment em semblava curiós. Jugar amb això m'ha semblat molt curiós i molt interessant. A mesura que vagi generant coses, les aniré penjant. És veritat que aquests dies vaig molt de bòlit perquè m'han vingut molts projectes que he d'atendre i que intentaré que sigui el més aviat possible que us pugui donar coses. No? Però m'agradarà saber també, jo us aniré penjant als que sou mecenes de l'Aixeta, que per això sou mecenes. Per tant, jo us ho penjaré a vosaltres i aquesta sinfonia dels Petits Infinits en realitat serà per vosaltres, estarà dins de l'Aixeta. Aquest és el meu plan. Si no hi ha alguna cosa, algun raonament que canviï d'idea, és que sigueu vosaltres, els que m'esteu donant suport més a més, els que gaudiu del que jo estic fent. Perquè us dic una cosa, vull dir, realment amb vosaltres, amb aquesta comunicació que podem tenir, amb aquesta relació que podem tenir com a mecenes i com a autor, em permet tenir una llibertat de poder fer com vingui de gust. O sigui, no depenc ni de cap discogràfica, ni de cap subvenció, ni de cap història. Jo funciono gràcies a vosaltres, o sigui que us ho agraeixo molt i això va per vosaltres. Així que moltes gràcies a tots i us vaig informant a mesura que la cosa vagi funcionant. A reveure.